L'adolescència realment és una etapa de canvi, és una gran metamorfosi que tenim al cicle vital, perquè passem de la infància, de ser el nen, a ser l'adult, i s'ajunten canvis tant a nivell psicològic com físics, els canvis puberals, el cos es transforma, les relacions amb els pares, interessos. Aleshores, realment és una etapa molt gran de canvi. Canvien moltes coses, el físic, la relació amb els pares, perden coses, deixen coses enrere, com això deia l'Ariana, la idealització dels pares, o també inclús els tipus d'amics, les relacions canvien. Les demandes d'un adolescent són diferents de les d'un nen, les necessitats també són diferents, encara que tinguin una part infantil. Apareixen necessitats, interessos que són diferents i nous, que per tant demanden també un canvi en la família. Sí, segurament els pares han de poder comunicar-se amb ells, atenent en moments aquesta part infantil, que l'adolescent pot rebre malament si et dirigeixes a la seva part infantil i se n'adona, ho rebutja, però en moments han de poder també mirar aquesta part adulta que ja està en marxa i poder-la recollir per ajudar-lo a l'autonomia. I això és un canvi molt gran, això quan és petit no passa, està l'infantil, només prevaleix l'infantil. El poder reconèixer aquesta part adulta a vegades pels pares és complicat, perquè també implica un dol, que s'acaba el nen, que anem cap a una altra etapa que és emocionant i és bonica, però que també és un dol i a més créixer cap endavant implica moltes angoixes i moltes preocupacions. A l'adolescència apareix la intimitat d'una forma molt més gran, diríem. Sí, necessària. Els nanos necessiten també espais privats, tenen una nova intimitat amb els amics. Amb els amics comencen a compartir coses que ja no comparteixen a casa i el que passa dins del grup d'amics queda dins del grup d'amics i no tenen per què explicar-ho a casa i moltes vegades no necessiten explicar-ho a casa. D'altra banda, necessiten tenir converses a l'habitació, a l'ordinador i en privat, per fer les seves converses i les seves coses. Jo crec que és important que els pares puguin respectar aquesta intimitat. I en tot cas, quan la intimitat es converteix en clandestinitat o en secret, llavors sí que podem pensar que hi ha senyals d'alarma, però a priori és la intimitat el que s'ha de poder respectar i per tant deixar aquest espai als adolescents que si sentim que ho hem fet bé també es mereixen aquesta confiança. Partim de la base que poques vegades tenim en compte que per l'adolescent tampoc no és fàcil l'adolescència. Sempre són els pares que es queixen de però és que pels nanos és un procés convulso. Aleshores, clar, part d'aquesta identitat necessita el conflicte, que això també és una cosa que als pares costa de contenir, de tolerar, perquè sí, com a nens, els pares tenen un paper molt important, que són els herois, són això el que t'emmiralles, és algú que valores molt i a vegades és necessari pels nens poder créixer i poder-se sentir autònoms i diferents, enfadar-se amb aquests pares o criticar les coses dels pares o desvaloritzar-los. Que això no vol dir que interiorment no es valoritzin i no es necessiten aquests pares, es necessiten moltíssim i es valoritzen molt, però el nano necessita poder sentir-se diferent, necessita poder-se sentir que ja no és un nen i a vegades el conflicte és la via estrella durant l'adolescència per poder fer aquesta diferenciació. La identitat és un procés i això implicarà que els adolescents facin coses en les quals es posen a prova per veure si són capaços d'entrar en aquest món adult. Hi ha uns rituals d'iniciació cap a l'edat adulta que moltes vegades angoixen els pares. Llavors l'educació ha de tenir en compte que hi ha unes coses que són socials i que per tant els haurem d'acompanyar en l'entrada de tots aquests rituals, sexualitat, amics, intimitat, però a la vegada els pares han de seguir estant presents per vetllar que l'adolescent continuï, diguéssim, caminant cap a l'autonomia i a la vegada mantenir-se lo suficientment distants com per poder cedir i deixar de tenir aquest control excessiu que potser es tenia quan eren infants. És una qüestió de confiança, de poder confiar que durant la infància haurem anat amoblant bé el cap d'aquest adolescent perquè pugui funcionar i que ens tindrà prou de confiança també ell a nosaltres, com perquè quan les coses ell perdi el control o hi hagin problemes que són massa grans ens podrà venir a buscar. Què passa amb això de la intimitat? Sovint és un problema dels pares que genera molta angoixa deixar de saber. Quan el fill és nen o bé el nen quan surt de l'escola ens explica el que ha fet o si no tenim una comunicació constant amb els professors, amb els pares dels altres fills, tenim 50 canals per conèixer el dia a dia d'aquests nanos i quan arriben a l'adolescència aquesta comunicació desapareix i això angoixa molt als pares perquè realment cal molta confiança com per poder mantenir-te al marge i dir, no sé què està passant, però confio que estan bé o que ell podrà manejar-ho prou bé.